Els gossos són animals mamífers vertebrats i, és a dir, tenen ossos. N'hi ha diferents races, per exemple, pastor alemany, yorkshire, i són animals de companyia. Parts del cos: cap, cos, extremitats, ulls, orelles, boca, potes, nas, ulls i cua. Protecció del cos: la pell dels gossos cobreix tot el cos i fa una barrera per cobreix totes les infeccions. Respiració: els gossos respiren per als pulmons. Les vies respiratòries porten aire als pulmons. El temps ho recalenta. Tipus de sang: la sang dels gossos és diferent a les dels humans. Tenen 8 tipus de sang i són de sang calenta. Alimentació: els gossos quan són petits mengen directament del pit de la mare i quan són grans mengen pinso i mengen fet a casa perquè és més saludable. Reproducció: les gosses poden estar 63 dies embarassades. Poden tenir de 6 cadells mitges i cadells depenent de la raça. Les races grans poden tenir 12 cadells i les races petites poden tenir d'un cadell a 4 cadells. Desplaçament: els gossos es desplacen en 4 potes, poden córrer i caminar molts quilòmetres. Medi on viuen: els gossos poden viure a muntanyes, ciutats i pobles. Alguns tenen amos, alguns altres no. Els gossos petits solen viure a cases, muntanyes i pobles. Curiositats: els gossos han fet moltes pel·lícules d'aventures familiars. Per exemple, Lassie, Beethoven, 101 Dàlmates i Bajo Cero. Espero que us hagi agradat.